Bueno, bona tarda. Estem aquí a l'excursor. Estem en representació de Sidorme Hotels, que hem regalat una nit d'hotels a la Min, que ha sigut agraciat, i ja la podrà utilitzar doncs, a qualsevol hotel de la cadena. En aquest cas doncs, pot ser tant Albacete com a Mollet de Vallès o Granollers, a Figueres, Girona, Granada o València. Així que t'esperem molt aviat que la puguis utilitzar. D'acord? I enhorabona. I tu, la Min, com és que t'ha tocat a tu? Bueno, he vingut a ser una camiseta que es un fans mío, que es un cantante, se llama Fafari. Entonces, gracias a él también, he ganado este premio. Ah, gracias a todo también. Muy bien. Sobre todo a ti. Bueno, pues si es a mí, enseña la camiseta que la estás escondiendo. Pues este. Ahí. Siempre tengo que hacer aquí la camiseta. Bueno, pues moltíssimes gràcies doncs, a la Federació, a la Min i a l'hotel per aconseguir, bueno, per col·laborar i donar aquest premi que hem tingut la sort de donar a Estampacions Excursor. I com s'ha sorgit aquesta campanya, Marta? Com cada any, vam establir ja fa temps una col·laboració amb l'hotel Sidorme i estem molt contents i cada any dins de la campanya Nadal també contribuïm, doncs, bé, fem una mica més atractiu aquests premis i aquesta campanya de l'Inca sempre l'enriquim amb les aportacions de l'hotel, evidentment. I a l'hotel Sidorme, doncs, suposo que és satisfet de donar el premi, no? Clar, com sempre, com cada any, que col·laborem amb la federació, estem encantats de poder fer una mica més de poble i poder regalar una nit a qualsevol hotel de la nostra cadena. Pues res, felicitats a la Min, a l'Afortunat i moltes gràcies a tots per venir aquí a donar el premi. Vale, gràcies.